Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes un dimecres més al Mosaic de les Comarques. I com comencem els dimecres? No sempre, però moltes voltes sí. Comencem parlant de l'actualitat dels videojocs amb Alberto Calata Gamer. Si és que ja sabeu qui és, si és que no me falta ni presentar-lo. Hola. Assistic una setmana més, com sempre, programa carregat de moltes novetats. Carregat, li he dit, Alberto, per favor, que si me'n passe de temps, mira, és que em tanquen el xiringuito i m'has dit, ja, però és que vengo cargadito. És que hi ha moltes coses. En fi, com vam comentar la setmana passada, començaríem parlant de l'última conferència d'este no E3, eixe Nintendo Direct. Ja tenim per ahir preparat eixe compactat. Que has fet un currazo, Alberto, enhorabona. I com sempre, enhorabona. comencem parlant un poquet de totes les novetats que ha presentat Nintendo en aquesta setmana. Que són un muntó. Són moltes, tenim aproximadament uns 15 anuncis, uns 15 esdeveniments, dels quals 5 jo crec que són bombazos. Mira, comencem. Així tenim Pokémon ja de primeres, el DLC d'Escarlata i Púrpura, que es llançarà en dues entregues, la màscara turquesa, que traurà nous i vells Pokémon i serà una experiència a les afores de Paldea, no serà en Espanyita. I no res, viatjarem a l'Acadèmia Naviu, ens donaran més detalls més endavant. I després, més endavant també, tindrem el Disco Índigo, que és com una illa que tindrem en meitat del mar, on es mesclen diferents biomes. I bueno, és una premissa. Que guai. Així tenim Detective Pikachu. Este ja és un altre. És el regreso, és un joc de misteri, és un joc d'esbrinar coses, és un misteri detectivesc i bé, és una seqüela d'un joc de 3DS que ve a tornar a traure coses que es van quedar un poc en l'aire. Tu has jugat a l'altre? Sí. I és guai? És prou guai, és un poc curtet però és divertit. A continuació tenim un nou joc de la Princesa Peach. Ens donaran detalls més endavant. Està protagonitzat per ella, és el segon joc que protagonitza després de Super Princess Peach en Nintendo DS. Serà un joc d'aventures en 2,5D. No tenim més informació més que este teaser. Me gusta. Però això. I també, parlant de teasers, ens han anunciat un remaster de Luigi's Mansion 2, joc que va eixir per a Nintendo 3DS originàriament. Tenim el 3 en Switch, també vam rebre remake de l'1 en 3DS i ara el primer de 3DS, que és el 2, tornarà a Nintendo Switch per a que puguem gaudir-lo. Eres més de Mario o de Luigi? Mario. I Mario parlant total. de Mario, este és Mario RPG. És un joc molt clàssic, és el primer RPG del lampista que va eixir per a la Super Nintendo i és un dels millors jocs RPG de l'època, en pleno auge, desenvolupat per Square Enix en col·laboració amb Nintendo, i que bé, que és un remake que arriba en gràfics 3D completament fet de zero i que per als nostàlgics serà un caramelet. Ai, que guai. Bueno, per ara me gustan todos. És molt bonico. Així a continuació tenim Penny's Big Breakaway, que és un joc dels creadors de Sonic Mania. És un plataformes en 3 dimensions, les mecàniques del qual es faran amb un yo-yo i farem acrobàcies. És un poc... Jo crec que és un dels meus anuncis preferits, i no és cap bomba, però és un dels meus anuncis preferits perquè a mi les plataformes 3D així en estil antic a mi m'encanten. Que guai, i ara ja passem a algo com més seriós. Metal Gear Solid Collection, se'ns va anunciar en el PlayStation Showcase. Hem passat de los colorinchis. Ja ho vam comentar, i és que vindran Metal Gear Solid de Play 1, Metal Gear Solid 2, també el 3, però també tindrem el Metal Gear original, és a dir, el d'arcade, el Metal Gear 2 Solid Snake i també les versions de NES de Metal Gear i de Snake's Revenge. És ahir un recopilatori prou gran que se'ns ha donat tota aquesta informació avui, i banda sonora, guia d'estratègia i llibre d'art. També Batman arribarà a Nintendo Switch en aquesta trilogia d'Arkham amb els seus 3 jocs, Asylum, City i Nights. Me gusta este, Xicoteta polèmica, només vindrà un en el cartutxo en físic i els altres 2 s'hauran de descarregar, però són juegazos, estan en PC i jo he jugat a uno i és molt bo. I estan xulos. I és una trilogia que té molt de renom. Continuem amb Dragon Quest. Dragon Quest Monsters és un joc estil Pokémon, és combat per torns i és això, fer-te el mestre, és tipus Pokémon. Té un joc ja a Nintendo DS
i no sé si crec que no és seqüela, és una altra cosa a banda, però ja dic, és molt apel·lant a aquest públic del Dragon Quest Monsters de Nintendo DS. Este no m'atrau tant. Així ja tenim Pikmin, que és esta saga de, bueno, en temps real, I bé, Pikmin 4 ens presenta gameplay de les seues novetats, també diversos modes en multijugador, a més de les novetats com el Pikmin lluminós per a explorar per la nit i les coves, que retornen des de Pikmin 2. I la sorpresa, jo crec, una de les grans sorpreses d'este direct, a banda de que avui demo de Pikmin 4, per a qui vulga. Una de les grans sorpreses ha sigut que rellançaran Pikmin 1 i 2 per a Nintendo Switch. Molta gent deia que són ports directes i jo, de fet, m'ha passat tota la setmana reivindicant que no és així i que trobem prous millores com la IA de la reacció dels Pikmin s'ha millorat, les cinemàtiques s'han re-renderitzat, s'han adaptat els controls sense i amb motion controls, i s'ha millorat la interfície d'usuari i pujada la qualitat d'algunes textures. No són ports directes de la GameCube, sinó que sí que té millores de qualitat de vida. Si bé no és tan gran el remake com el Metroid Prime, que també ve de GameCube, i que, evidentment, es veia bestial, que tinga unes textures pitjors no vol dir que siga mal remake. Claro. Mal remaster, perdó, remaster, no remake. Remake no. Jo el jugaré 22 de setembre en físic i ja disponible en digital. S'han marcat un Metroid, bàsicament. Així tenim el recordatori de que el DLC de Mario + Rabbids està ja disponible i jo recorde també que el de Rayman arribarà també a finals d'any, del qual no sabem res encara, però de moment tenim aquest. Mario Kart també presenta el DLC i ens presenta un dels 8 nous circuits que és excusado acelerado. És literalment un baño. És curiós i me llama l'atenció i també ens presenta 3 personatges nous que s'añadiran al joc, que són Piti Piranya, la Floruga i Kamek, el mago. La veritat és que un circuit basat en un cuarto de baño és interessant. Bueno, original. Almenys. WarioWare torna amb una nova entrega i en aquest cas sí que gastarà els motion controls dels Joy-Cons. Recordem que aquesta és l'essència de la saga, el primer que va eixir per a Switch era diferent, era divertit però no era el que s'esperava i així sí que tornen els motion controls. I també un modo party, per així dir-ho. Me gusta també. Continuem amb Zelda, però Zelda no presenta DLC, presenta Amiibos. Presenta Amiibos que eixiran... ¡Ay, los dineros! Que se nos van. Nando, entra en la cartera. Estic esperant a aquells que les reserves. I per últim, la sorpresa del direct, un nou Mario 2D, que no té res que veure amb la saga New Super Mario Bros. Que entre tu i jo estava ja molt explotaeta. Noves mecàniques com aquesta flor que fa virgueries, podríem dir, des de que es manegen les tuberies. També podem veure com moltes coses, per exemple, un power-up de Mario Elefante. M'encanta. I ens arriba ja en octubre. Este va caure... Crec que este és dels meus prefers, també. A més, és multijugador, i tindrem personatges jugables com Daisy o Yoshi, que, ojo, cuidado amb això. La veritat és que és un dels meus més esperats d'aquest any, junt al Super Mario RPG, que també volia jugar-lo, i este remake és l'oportunitat perfecta. Han tret mogolló de coses superinteressants. Efectivament. Calcule uns 600 euros de gasto, més les figuretes del Zelda. Breument, si categoritzem tots els anuncis analitzats, tu què diries que guanyaria entre totes les conferències que ha hagut? Yo diría que Nintendo se la ha jugado todo, ¿no? Al ser la última. Jo estic entre Xbox i Nintendo. Xbox és que a mi mai m'ha agradat. Ja ho sé que a tu no t'agrada, però vull dir, realment Xbox també va tindre prous bombes, segons el que vam veure. Vull dir, PlayStation només té l'Spider-Man 2. Jo crec que PlayStation està de capa caïda un poc, no? Al final... Ja remuntarà, ja remuntarà. Ja remuntarà, no sé jo. A veure, si tens tanta dificultat d'aconseguir les noves consoles, si damunt són molt cares... Ara ja no és tan difícil. Sí, però quan la gent tenia tantes ganes d'aconseguir-la no les has pogut aconseguir. Jo, per exemple, ja no la vull. De fet, durant tot el mes de juliol t'informe de que podràs aconseguir la consola a 450 euros d'oferta en qualsevol tenda. Vale, dic més, regala-me-la. Sí, claro. Regala-me-la i jo jugué. Però per ara jo crec que mi campo és Nintendo. M'agrada molt.
M'agrada molt. A I veure, ha guanyat, Per a mi també, però per Ja això està. Xbox està ahí també. Bé, més novetats. El 30 de juny, és a dir, aquesta setmana, Sí. es llança Celeste al mercat. És un Què joc, és Celeste? Cuéntame. un joc que no és nou, que ja té els seus anys, però és un indie i es llança a versió física i per a mi, opinió totalment subjectiva, però que molta gent està d'acord, és un dels millors jocs de plataformes d'aquesta generació. Té un estil artístic prou... bueno, és pixel art, ¿vale? I aquest joc va néixer a una Game Jam, que és bàsicament realitzar un joc a pressa i corrents, en competició amb altres... I bueno, va ser desenvolupat per a Pico 8 i que, per cert, aquest prototip de fet està dins del joc Celeste com a tal, el pots desbloquejar. I bé, la premissa pareix molt simple perquè Madeline, la protagonista, té habilitats com saltar, agafar-se a les parets i fer un dash, és a dir, un desplaçament ràpid. Pareix molt simple, però realment això ho mesclem amb el fantàstic disseny de nivells que té i la veritat és que poca broma com en alguns sentits aquest joc passa de ser un plataforma a ser un puzzle perquè has de parar-te a pensar a veure com puc fer això exactament i analitzar l'escenari, vull dir, és molt bo. I ja dic, la dificultat és prou elevada, sobretot si parlem de nivells postgame, que jo ni m'he passat ni crec que me passe mai perquè és endemoniada, però és molt bon joc que jo recomano a tothom, perquè val 20 euros i de normal sol estar a 5 d'oferta, i amb aquesta versió física que probablement adquiriré més endavant, perquè jo vull que aquest joc en la meva col·lecció, perquè és que està guai, no? Molt interessant, és molt interessant. La història també té tela, i és que el que pareix una història d'una noia que està pujant la muntanya i coneix persones, diríem, personatges carismàtics, acaba convertint-se en una història de superació personal, tractant temes com depressió o ansietat, vull dir... I el joc en si ens posa una versió, diguem, maligna de nosaltres que ens intentarà desmotivar en el nostre camí d'escalar la muntanya, i és una història que molta gent agafa la seva pròpia interpretació i això és prou lliure en aquest sentit, perquè com dic... Dona per a reflexionar. Exacte, o depressió o ansietat, o cadascú com que s'ho du al seu terreny, per així dir-ho, i és prou interessant. De veres, que és una joia, és un indie, però és una joia de videojoc. Quan parlem d'indie, per a la gent que està escoltant-nos, no és que ho hagi fet un indio. No, significa desenvolupador independent. Este joc ha sigut desenvolupat per dues persones, que són Matt Thompson i Noel Berry, i de fet el prototip el van fer en 4 dies per a la Game Jam, vull dir, això ja després està més polit i això, sí, evidentment. De veres, és molt bon joc. Jo no me l'he acabat i no crec que me l'acabe perquè col·leccionar-ho tot al 100%, les freses que estan per ahí, que són totalment opcionals, són difícils d'aconseguir. I a més el sistema de vides no existeix, així és ensayo, prueba i error, el jugador aprèn a base d'ensayo i error, de veres que és molt bo, és molt bon plataforma. Que xulo. Celeste s'anomena i podem aconseguir-lo ja des d'este divendres. No, és que, a veure, això en físic, en digital ve estant des de fa prou temps. Sí, però dic en físic, el que vulgui col·leccionar-lo, clar. El dia 30. Perfecte. Bé, i ara sí que passem ja a la secció retro que, bueno, pues pot ser que siga de les que menys m'agraden per el tema, perquè se me dona fatal. Cochecitos. Cochecitos, nivel conducción, ¿cómo voy yo? Pues un 5 sobre 10, però ahí vaig. Avui anem a parlar un poc de com, perquè el gènere de conducció a dia d'avui té 1000 variants. Que si jocs tipus com Mario Kart, jocs realistes, jocs arcade, de motos, però tot realment ve de la mateixa arrel. Conta'm, com ens posicionem de nou en eixos anys 80... 73, no? 70, anys 70, en els que els arcade eren bàsicament jocs espacials. Ja ho vam parlar així una vegada en la secció retro. I bé, de fet, el primer joc, bueno, el primer no, el pre-jocs de carreres és un joc espacial, de fet, que s'anomena Space Race. Així tenim els 4 pares del gènere. Els papàs. I Space Race és considerat el precursor, com dic, perquè bueno, és una cursa espacial on controlem unes naus
i hem d'evadir meteorits i altres competidors. Crec que este està en el Museu Arcade Vintage de Ibi, si no m'equivoque. No puc assegurar-te. No ho sé, crec que sí. No me la jugue. Ahí tenim el de 73. Però estic segur que molts d'estos poden Estaran. El 74, de Taito. De Taito. Speed Race. Speed Race és el primitiu joc de carreres, el primer, que destaca per introduir gràfics amb desplaçament de pantalla vertical, és a dir, scroll lateral. A més d'avançar per la pista, pot enxamplar-se i encollir-se. I Motocross, que és el primer joc de carreres, diguem, amb una vista 3D, que té gràfics en blanc i negre, com veiem, però la novetat és això, no? 3D, amb el personatge en tercera persona, molt bé. I que és una moto. És una moto. I per últim tenim Mónaco GP, que introdueix els colors vius, com hem vist ahir, i ja poquet a poquet, a partir d'ací, arriben els 80, on es perfeccionen tots aquests jocs de conducció i de carreres. En l'any 80, Namco llança Rally X, que és el primer joc que presenta música de fons, que això a dia d'avui pot xocar, no? Clar, és igual que el que... Els quatre anteriors no en tenen, però evidentment estem parlant d'una època que no estava pensat musiqueta, el Pong tampoc tenia música, vull dir... Era xut? Era molt antic tot. Aquest Rally X destaca per eixa música de fons i per el desplaçament del vehicle en 4 direccions, amb una avall, dreta i esquerra. Que també tu parlaves de lo de la presència del color, no? Que per a nosaltres és com supernormal, però per a l'època era un salt, no? Total. Exactament. Visió des de dalt, sí. Ja dic, novetats és això de la musiqueta i desplaçament, esquerra, dreta, dalt i baix. Després tenim Turbo, el Turbo, que eixe tenim que conèixer-lo per lo menos perquè va fer cameo en Romperrat, és el dolent, i bueno, aquest Turbo va ser llançat per Sega en el 81 i és el primer joc que fa servir una perspectiva en tercera persona, vista des de darrere i escalant els sprites dels gràfics a tot color. Eixa és la principal novetat, perquè en tercera persona ja hem vist, per exemple, el motocross anterior, que era en blanc i negre, però aquest destaca per els sprites a tot color. I també tenim, en els anys 80, Pole Position, que és bàsicament anterior a la creació dels jocs de Fórmula 1, d'aquest subgènere, i és que efectivament introdueix una vista aèria cenital, colors molt vius de nou i desplaçament vertical en pantalla, i que, gràfics molt moderns per a l'època. Després, en la segona etapa dels anys 80, trobem, per exemple, els primers jocs de pista bruta. Per exemple, SNK, que no el tenim així, va traure Jumping Cross, i Nintendo va traure el seu Excitebike, que és un joc de bicis amb molts monticles. Jo crec que si jugara estaria tot el rato en terra. Excitebike, molta gent el coneixerà perquè té un mapa en el Mario Kart 8. Ah, sí? I és un cercle amb monticles, és literalment això. I Nintendo fent referència al seu passat. Després Sega té Hang-On en el 85, que va introduir per primera vegada el gènere de carreres als 16 bits i destaca per la seva física, per les seues físiques i la intel·ligència artificial, que es va veure un gran avanç respecte a tot el que hi havia. I per últim, en el 88, Namco llança Winning Run, primer arcade de carreres que utilitza gràfics 3D poligonals, perquè moltes vegades podem jugar-lo amb aquest fals 3D, com s'ha vist, per exemple, en l'anterior, en Hang-On, però aquest ja el primer en gastar polígons 3D, és a dir, un salt ja considerable a les 3 dimensions. Estos serien, diguem, els primers jocs... Els pares, totals. Els primers pares són els 4 que hem vist, però els 80 tot avança. Esto ja són els cosins. Sí, podríem dir-ho. És per estructurar-ho. I ja en els 90 és quan aquest gènere de carreres fa el boom. Fa el boom i es divideix en 20.000 subgèneres. No podem parar-nos a comentar cadascun perquè literalment qualsevol de tots els que vaig a mencionar a continuació podrien tindre la seva secció retro independent perfectament perquè ja són sagues i que defineixen un gènere. Al 90 Nintendo va traure F-Zero, que és un joc de carreres futuristes. En el 91 Cramon va traure Fórmula 1 Grand Prix, després d'aquest Pole Position, i crea els jocs de Fórmula 1, aquest gènere. En el 92 el primer Mario Kart, Super Mario Kart, en aquesta variant de karts, diversió, amb amics,
Namco en el 93 trau Ridge Racer, Electronic Arts en el 94 eixe Need for Speed, en eixa temàtica un poc més bizarra, no? Dels cotxes ahí... Més lliure, no? Pot ser que no ja seria sigui més lliure, sinó més, diguem, com dir-ho, més bruta. Més bruta. És més bruta. Konami amb GTI Club en el 96, Sega en el 95 amb Sega Rally Championship, el Gran Turismo de PlayStation en el 97. Jo crec que eixe és el que més he jugat. Dels que podríem dir, no? Eixe és el que destacaria dins del subgènere de simulació. Codemasters amb el seu Colin McRae Rally, que també agafa un poc que si de Gran Turismo, que si que és el Need for Speed. Al final cada uno busca la seva identitat pròpia, no? En el 99 tenim Crazy Taxi, també un joc molt recordat per molta gent. I ja dic, i a partir d'ací naixen moltes altres sagues en les següents generacions i aquestes sagues trauen les seues seqüeles i el gènere de conducció jo crec que és a dia d'avui un dels que més variants podem trobar i més opcions per a jugar tenim, no? Perquè a dia d'avui trobem sagues que han nascut com The Crew, d'Ubisoft, Grid, WRC, vull dir, n'hi ha multitud de jocs de conducció. Per què a la gent li agrada tant, aquest tipus de jocs? I després conduïs tan mal per carretera? Això no sé jo si és una pregunta que jo hauria analitzar, la veritat. No soy la DGT. Podríem anar a la DGT a preguntar-ho. No, però per què? A què es deu que a la gent li agrada tant aquest tipus de jocs? A veure, imagina que els més bruts, com podem dir Need for Speed i tal, persecucions policials, és com el sentir-te lliure, no? Al final, eixa crítica que hi ha un poquet de no, és que el que ves en els videojuegos, després a lo millor ho repetixes i vas a 180 per l'autovia. Jo crec que és al revés. La gent saca su lado desenfrenado, així en els videojocs, podríem dir, que al final són per a això. És ficció, el mundo de ficció. Tu eres molt fan, no? Depèn. Jo, Mario Kart és un dels meus jocs preferits. De simulació, bueno, jo tinc el Gran Turismo 4 en casa i bueno, ja el vaig comentar que era dels millors de la franquícia segons l'opinió popular. No són el meu gènere favorit, el de conducció, també es dic segons una cosa o altra, però són una molt bona alternativa dins dels videojocs que a dia d'avui presenten moltes variants. Per a desconnectar també, no? Tampoc tenen massa misteri, no? O sí? És simplement conducció. I ja està. Al final, amb moltes variacions i diferents opcions per al jugador, que és el que es presenta. Alberto, m'has dut 1000 coses. I ha donat temps a fer-ho tot. Ha donat temps a fer-ho tot, jo te felicito, Nando es felicita, tot el món està aplaudint des de casa. A mi m'encanta la secció, ja ho saps, soc superfan i a més em dones idees per a cosetes per a l'estiu, perquè necessitaré també plenar, que jo també me'n vaig de vacances en algun moment, hauré de plenar aquestes hores en algo. La setmana que ve tornarem a la premissa original de 2-3 videojocs per programa. Encara hi ha estrenos? Claro que n'hi ha estrenos. Ara que ja ha acabat eixe no E3, ara es comencen els llançaments de nou, per això dic, tornem a la premissa base, s'han acabat els anuncis i ara ja venen els llançaments de nou. Perfecte, doncs ahí estarem setmaneta que ve, parlem de més coses. Perfecte, que vagi molt bé el cap de setmana. Moltes gràcies, jo com sempre a viciar i encantat de dur així les novetats dels videojocs. Que bé, gràcies Alberto. Nosaltres seguim amb més mosaic de les comarques, així que no se n'aneu.